Nota biogràfica. Em dic Pere i 2 cognoms més. Vaig néixer abans d'ahir i ja som demà passat. Ara només penso com passaré el cap de setmana. Aquest és un conte breu del Pere Calders del llibre Invasió subtil i altres contes. Us en llegiré un parell més. Està bé. És molt irònic. L'Exprés. Ningú no volia dir-li a quina hora passaria el tren. El veien tan carregat de maletes que els feia pena explicar-li que allí no hi havien hagut mai ni vies ni estació. Tal com van els trens avui dia. Copyright. Algú m'ha fet a mi i he estat venut. Mai no he pogut saber qui ha cobrat els drets ni si ha estat un bon o un mal negoci. Un momentet. Discreció. Van convidar-lo a pensar i digué que no volia donar molèsties, que ja pensaria a casa. Falsa modèstia. Afirmava que ell era molt senzill, sense reparar que tenia la complicació de tothom, amb una anatomia interna composta de moltes i molt meravelloses peces. I això després ho haig de pensar, Sí, no, s'ha de pensar. Jo, perquè me l'he llegit més d'una vegada. no soc nivell patufet, tu ets nivell revista de Catalunya. No, com això tampoc. El mirall de l'ànima. No ens havíem vist mai, enlloc, en cap ocasió, però s'assemblava tant a un veí meu que em va saludar cordialment. Ell també s'havia confós. Això passa. Està bé. I l'últim, a tornajornals. Un dels grans enamorats que registra la història, encara que de moment no ho sembli, fou Lluís XVI, que va perdre el cap per Maria Antonieta, i tingué la sort, enmig de la desgràcia, d'ésser correspost en la mateixa mesura per la seva estimada. Pere Calders. Això es diu reciprocitat. Per mi, l'absurd forma part de la nostra vida quotidiana. El que passa és que no ens n'adonem, o quan el captem ens fa una mena d'angúnia que el rebutgem. I aleshores diem, això és irreal, no forma part de la nostra vida real, però hi forma part.